Ràdio Seu fa 40 anys. Són 40 espelmes compartides amb els urgellencs i urgellenques que han posat veu durant 4 dècades a la nostra emissora. Una ràdio que des dels seus inicis i fins ara ha estat possible gràcies a la implicació ciutadana i també al suport institucional, al suport de l'Ajuntament de la Seu d'Urgell. Ràdio Seu ha esdevingut una plataforma essencial per saber el que hi passa a casa nostra. Sons i imatges recopilats al llarg dels últims 40 anys per saber el que hi passa a la Seu, l'Alt Urgell i el Pirineu. I ho hem fet amb una programació molt variada, molt completa, i això demostra el fet que en aquestes 4 dècades hi han passat més de 300 col·laboradors. També en tot aquest temps hem apostat per una informació amb rigor, veracitat, pluralitat i, sobretot, molt local, sempre apostant per la llengua catalana i adaptant-nos a les noves tecnologies i sempre apostant també per la participació. Ràdio Seu fa 40 anys, per molts anys de Ràdio Seu i des de la xarxa també per molts anys de ràdio local.